T'ofereixo un palau. Vull oferir-te un palau on no et sentis presonera. Cada maó serà un petó. L'argamassa, paraules d'amor sinceres. Per fonaments, els anys que porto estimant-te. I tot ell estarà envoltat d'un jardí que per flors s'hi tindrà més mirades acariciant-te. També hi correrà un rierol que naixerà d'una font d'aigua clara i cristal·lina. Així són els meus sentiments, sense enganys ni mitges tintes. Et sentiràs una reina en el seu interior. Com reina ja ets de la meva persona. I espero fer-te feliç i vulguis entrar-hi quan t'obri la porta. No la tornaré a tancar perquè et quedis sense recança. Vull que només ho facis perquè et trobis a gust, sense cap obligació, tan sols perquè desitgis quedar-te.